Benvinguts a una nova temporada de Singulars i tornem molt a desgrat nostre parlant de més crisi. I és que el diner no circula, els bancs no se'n deixen entre ells i això que se'ls han donat bilions d'euros dels contribuents, és a dir, nostres. És igual, no en deixen els seus clients i l'economia s'enfonsa. Mentrestant, els mandataris es reuneixen en hotels de 5 estrelles per no dir res. L'empresari no pot pagar les nòmines perquè no ven i, a més, no li donen crèdit i ha de tancar. L'atur augmenta i els governs recapten molt menys i comencen a retallar prestacions i serveis socials. A Wall Street i a Chicago es van inventar armes financeres de destrucció massiva. Amb aquestes armes, els banquers i altres agents financers van tenir la seva època daurada i els polítics, per guanyar eleccions, van construir, per exemple, teatres nacionals en poblacions de 1.300 habitants, estacions de tren d'alta velocitat per 9 viatgers o aeroports on no hi aterra cap avió. La festa es va acabar. Alguns bancs van tancar, uns altres es van fusionar i tots, gairebé tots, van ser ajudats amb diner públic. Els estats van endeutar-se com mai i avui els mateixos que van valorar amb la nota més alta les armes de destrucció massiva, en lloc de ser a la presó, atempten cada dia contra centenars de milers de famílies quan rebaixen la solvència del deute sobirà. Tant de bo que aquest fos un guió d'una pel·lícula, però no ho és. És, com saben molt bé, la realitat. I aquest, precisament, serà el tema d'avui, la realitat. Com podem sortir d'aquesta espiral de destrucció? Què es pot fer o què s'ha de fer? En parlarem amb dos economistes de prestigi i molt coneguts per vostès. Són Arcadi Oliveres, doctor en Ciències Econòmiques, professor del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona i president de Justícia i Pau. I Santiago Niño Becerra, catedràtic d'Estructura Econòmica de l'Institut Químic de Sarrià i autor del llibre El crash del 2010. Feta la presentació, comencem. Benvinguts, senyors, benvinguts Arcadi Oliveres, benvinguts senyor Santiago Niño Becerra, per favor, m'acompanyen. Senyor Niño Becerra, segui aquí, per favor. Arcadi, sisplau, és tan amable. Allà. Per favor. Bé, ja han sentit la introducció del programa d'avui. És una conversa, és un Singulars que el presentem en format conversa. Vostès en saben molt d'economia i, per tant, jo crec que la nostra audiència es fa moltes preguntes, sobretot per saber quin és el moment actual, quina és la situació actual en què ens trobem, com podem sortir d'aquesta espiral de destrucció i com podem i quan en sortirem. Vostès mateixos, Arcadi Oliveres, en quin moment creu que ens trobem? Bé, jo crec que estem en un moment bastant pitjor que els anteriors, perquè en aquests anys la crisi ha anat empitjorant. Entenent sempre la crisi nostra, ja no parlo de la crisi d'altres països més forts del món, que algunes la tenen i altres com a emergents potser no en tenen tanta. Però com a països desenvolupats aquesta situació de crisi ha empitjorat i les dades objectives així ho diuen, el número d'aturats, la gent que es queda sense assegurança d'atur, els joves que no tenen feina, els desnonaments, són senyal que la cosa va pitjor. Però per mi el greu no és que vagi pitjor, és que no s'ha fet res per sortir d'aquest atzucac. Tenim una institució que es diu el G20, que suposadament s'hauria de preocupar de veure com sortim d'aquesta crisi i pel que pugui seguir i pel que pugui anar veient, l'únic que ha fet fins ara és intentar salvar els bancs i els banquers, cosa que per altra banda no hauria d'haver fet, perquè els bancs es poden enfonsar i els clients queden salvats per la protecció que els ofereix el Banc d'Espanya. No hi ha hagut cap voluntat de fer res i, entre altres raons, perquè aquest G20, com el seu nom indica, només correspon a 20 països del món, que són aquells que més especulen, aquells que més maltracten l'economia. No hi ha cap voluntat de tenir una acció democràtica. Els explicaré una anècdota i ja m'aturaré. Deixar la paraula al meu amic Santiago. Fa 2 anys, el president de l'Assemblea General de l'ONU, un senyor que es diu Miguel de Escoto, d'origen nicaragüenc i antic lluitador sandinista, va dir que no es podia resoldre una crisi en què només els 20 països més especuladors hi fossin, que ell convocava el G192, que tots els països del món anessin per discutir la crisi, i que valia la pena que ho fessin. Va citar a Nova York 192 caps d'estat i de govern, dels quals un sol es va presentar a la reunió de la més gent. Se'n riuen d'aquesta democràcia. Volen seguir amb mans privilegiades discutint la crisi i, evidentment, no la resolen. Avui hi ha un broker independent que ha fet unes declaracions a la BBC, en què se li ha preguntat qui mana al món. I ha dit, però ho ha dit així, Goldman Sachs. Penso que tenia
tota la raó. Si algú ha vist aquesta pel·lícula Inside Job ho explica amb molta claretat. Però és que us diré una cosa, el dia 1 de novembre proper ha de plegar com a president del Banc Central Europeu el senyor Jean-Claude Trichet, que ho ha estat durant 8 anys, i ja tenen un senyor nomenat, designat, un senyor que es diu Mario Draghi, que si no vaig errat a hores d'ara és el governador del Banc d'Itàlia. Però si ens preguntem què feia el senyor Mario Draghi abans de ser governador del Banc d'Itàlia, treballava a Goldman Sachs. Penso que la cosa ja es veu bastant clara. Santiago Niño Becerra de Goldman Sachs l'anomena el pis 27. No, no és que l'anomeni el pis 27. Jo el que he dit, reagafant la pregunta que ja has fet abans, vull dir, a veure, aquesta crisi jo penso que no s'ha de parlar de la crisi d'Espanya o de la crisi de França o de la crisi de Marroc. S'ha de parlar de la crisi, perquè és una crisi que és ja ni global, és postglobal. És a dir, és una crisi que s'ha produït quan la globalització ja estava totalment estesa al món. És una crisi que té unes implicacions que són globals. Exemple, Grècia. Grècia és una economia que només, el pes del PIB de Grècia, només representa el 0,4% del PIB del planeta. 0,4%. És a dir, res. I està causant uns aldarulls bestials precisament per a l'efecte multiplicador d'aquesta situació postglobal que estem veient. Sortirem d'aquesta crisi? Evidentment sí, però tenim de sortir tots, o tots o ningú. El que passa és que aquests tots o ningú, evidentment, hi ha nivells. Uns sortiran d'una manera, amb un taragnat, uns altres sortiran amb un altre taragnat, i evidentment el taragnat de tots serà totalment diferent. Tenim un referent històric d'aquesta crisi? Sí, la Gran Depressió. Aquesta situació és, penso, una calca de la Gran Depressió, a nivell estructural, a nivell de components, a nivell d'evolució sistèmica. Evidentment va ser allò, ja sabem tots com va anar. Goldman Sachs jo penso que és un dels elements de poder del món. Penso que qualsevol govern no pot fer res si no té a darrere la benedicció, el suport o els vistiplaus d'aquests centres de poder, que estan al pis 27, al pis 15, o estan en un avió a 10.000 metres d'alçada. Jo ho veig així, vaja. I per què no diem prou? Perquè no es pot. És a dir, a veure, per poder dir prou s'ha de tenir poder. A veure, s'ha de tenir poder executiu, i aquest poder s'ha de poder manifestar. És a dir, ha de tenir implicacions. Aquest poder, si no té a darrere un background, no té a darrere un suport que li dongui recolzament, s'estavellarà. I jo el que penso és que ara per ara el poder sempre ha sigut així, però sobretot ara és un poder que és econòmic, de Goldman Sachs, de JP Morgan, de Citigroup, de HSBC... Però jo estic d'acord amb aquesta reflexió que aquesta crisi a la que més s'assembla és l'any 29. Però, de totes maneres, jo penso que hi ha una diferència com pitjora, que és que en l'any 29 podíem aspirar, com va intentar fer el keynesianisme i sobretot la presidència d'en Roosevelt, a recuperar el creixement. I tinc la impressió que ara ja hem topat amb un tema, que no és el que estem parlant en aquest moment, però que és un tema important de futur, que és l'estop al creixement, la degradació del planeta, l'escalfament global, les emissions de CO2, els icebergs que es desfan del Pol Nord, totes aquestes coses fan que intentar créixer més resulti impossible. És que no es pot créixer més, aquí està. Aquí està. No, però cuidado. I per tant això ho canvia. Però és que, clar, a veure, a l'any 29, a la Gran Depressió, hi havia però el que passa que era un engany, perquè la Gran Depressió ja havia recorregut, perquè, per exemple, ens creiem que la quantitat de petroli era il·limitada. Ara sabem que no. I la quantitat de coure, que era il·limitada, i ara sabem que no, etcètera. És a dir, que això tindrà conseqüències en el sentit de que ara no es podrà créixer per una raó purament física. Si això, evidentment, afegim el tema financer, ja serà brutal. Però vostè ara mateix té al seu darrere la Merkel i la cancellera alemanya i el president de la República Francesa, Sarkozy. Però aquests senyors no són ningú, aquests senyors. Vostè creu que aquests senyors no volen créixer? No, a veure, aquests senyors... Com que no són ningú? No són... La senyora Merkel no és ningú. No, a veure, la senyora Merkel no és ningú. Escolti, li va dictar el full de ruta al senyor Zapatero, La senyora Merkel és la veu del doctor Ackermann, que és el president del Deutsche Bank.
És a dir, el poder econòmic és el que fa les veus, el que escriu els discursos dels polítics. La senyora Merkel perdrà les properes eleccions, vindrà un altre senyor, de la mateixa manera que el senyor Rodríguez Zapatero, perdrà les properes eleccions, vindrà el senyor Rajoy i farà el que li diguin que faci. Els polítics, és el color del polític avui dia, no l'any 1900, no, avui, és exactament igual. Que vostè creu que el senyor... Perdó, no. Aquests dos personatges d'aquí tenen més o menys poder, això és una cosa que podríem discutir, una part el deuen tenir, una part no, però en tot cas el que sí que els hi puc dir és que són l'antítesi de la democràcia. Són l'antítesi de la democràcia. Per què aquests dos senyors han de prendre decisions, com cada dia els diaris ens expliquen, quan ells són 2 dels 27 estats membres de la Unió Europea? I els altres 25? Perquè entre França i Alemanya representen pràcticament el 40% del PIB de la Unió Europea. Encara que representeixin el 80%. Sí, però ni són els habitants que corresponen ni són el número de països que corresponen. Se'n burlen de la democràcia, no se'n burlen. Ara no vull entrar en l'anàlisi a la mateixa Unió Europea, ho diu que tenen dèficit democràtic, però és que això és el paradigma. 2 senyors decidint per 27 països, o per 15, si volem, si és que parlem de l'euro. No, penso que aquesta no és la manera en què hem d'acceptar. I la gent per què no diu prou? Doncs senzillament perquè els polítics, millor dit, per què els polítics no diuen prou? Perquè la gent no els recolza suficientment per dir prou. I la gent no els recolza suficientment per dir prou perquè, amb tots els respectes, estan enganyats sempre que poden per partits de futbol, per mirar... Però, Arcadi, tu no penses que la gent el que vol és pagar la lletra de l'Audi A4 que s'ha comprat a crèdit? No ho ha fet tothom, això. No ho ha fet tothom, això. Pràcticament tothom. Pràcticament tothom. És a dir, la gran massa, és a dir, el tema va ser molt simple, va ser molt senzill. A veure, hem de créixer. Aquesta pel·lícula comença l'any 91, l'any 91 que va ser famós per moltes coses. És a dir, aquest problema de creixement, l'any 91 ja es va posar sobre la taula. L'any 91 el model ja estava esgotat. I llavors algú va tenir la brillant idea, realment molt brillant, de sobrepassar aquest esgotament del creixement a base de crèdit. I van començar a donar plàstic a tothom perquè pogués consumir a crèdit. A l'any 2000 els va donar una volta de família més per agafar via el crèdit hipotecari. És a dir, el tema quin és? A la gent, en el fons, el que li interessa és això, és poder veure el partit de la tele, poder pagar la lletra del cotxe, poder anar-se de vacances, el 99% de la gent. I aquest és el tema. Ens ho donen, punto pelota. S'acaba la pel·lícula. Però aquest avís ja el teníem, jo diria, fins i tot 20 anys abans del 91. Però no a aquest nivell. Però als 70-71, si ho recordes, el Club de Roma ja va parlar d'aquells límits del creixement. I va ser quan es va començar a popularitzar totes les expressions que tenien a veure amb ecologia, que tenien a veure amb medi ambient, i a partir d'aquell moment haurien d'haver calmat, perquè havien tingut una crisi extraordinària als anys 60 que no podien digerir. Quants Audis fabricava Audi als anys 70 i quants fabrica ara? No ho sé. El país d'Europa on s'han vengut més Volkswagen Golf ha sigut Espanya. És a dir, ens hem ficat en una dinàmica de crèdit, ens han ficat, i nosaltres hem volgut jugar aquesta pel·lícula, perquè som humans, i l'humà el que vol és anar més. I ara la gent, aquesta crisi, aquesta problemàtica, jo tal com ho veig, aquesta problemàtica de crisi, diu que és terrible perquè li afecta, perquè no podrà pagar la lletra, perquè no podrà pagar la hipoteca, perquè no podrà tenir un crèdit per anar-se de vacances. L'altre dia em comentava un metge de família de la Seguretat Social en un ambulatori de Barcelona. Diu, m'ha entrat un senyor i el primer que m'ha dit des de la porta, un senyor que estava esperant per la visita, diu, doctor, estoy deprimido, recéteme Prozac. Diu, bueno, però a veure, vostè per què està deprimit? Perquè no em donen un crèdit per comprar-me un cotxe. La gent no vol solucionar les coses. La gent el que vol és continuar amb la mateixa dinàmica en el que hi era. I això no pot ser, és impossible. I això no s'està explicant. A la gent no se l'està dient. Allò que vostè estava fent, això no pot continuar sent així. Sí, però ara vostès, imaginin, sisplau, facin l'esforç de posar-se en la pell d'un petit empresari o d'un botiguer, ja no diem d'un obrer, un petit empresari, d'un obrer, que ho estan passant molt malament, que estan aguantant tant la botiga com la petit taller que té com poden, i que sempre han sabut que hi ha crisis i que després hi ha una recuperació, i ara aquest petit botiguer i petit empresari ens està veient, els escolten a vostès, doctor en economia, catedràtic, que diuen és que ja no es podrà créixer de la mateixa manera. Aquesta gent què ha de fer? Tancar. Si no té una rendibilitat, és a dir, a veure, ho direm tècnicament, si no genera un cash flow suficient per continuar tirant,
prescindint dels crèdits, que tanqui. És a dir, si no genera lo suficient, és a dir, si els ingressos que té més les amortitzacions del seu equip no és una quantitat tal que pot continuar i té una projecció per continuar, que tanqui. Que tanqui perquè acabarà tancant i amb més pèrdues. És molt bèstia, això, És a dir, excepte la gent, empreses, que tinguin una productivitat elevadíssima i que facin coses que siguin realment necessàries i imprescindibles, no tindran financiació externa. No tindran financiació externa. El senyor Alfredo Sáez, l'altre farà un parell de mesos, quan va presentar els resultats de Santander, va dir-ho claríssimament, que a Espanya hi hauria una retallada de crèdit de 200.000 milions d'euros. Això és una bestiesa, això és el 10% del PIB. És a dir, 200.000 milions de crèdits, una retallada de crèdit de 200.000 milions, significa que la majoria del crèdit que nosaltres veiem, això que vostè deia, botiguers, petites empreses, pimes, no tindran crèdit. No tindran crèdit. És a dir, i si no poden ells, per ells mateixos, tirar cap endavant, que tanquin. Quants diners s'han dedicat a salvar els bancs, senyor Cani Oliveres? Primer, si em permeten, no estaria malament que el senyor Alfred Sáez renunciés a una part del seu sou, perquè penso que és el senyor que té el sou més alt de tot Espanya. És veritat. I això també és una cosa que s'hauria de mirar, perquè parlem... Però és una societat anònima, el Banc de Santander. Es suposa que la Junta d'Accionistes estarà d'acord en pagar-li. Sí, encara que ja estigui d'acord. Jo no hi estic d'acord, però la Junta d'Accionistes potser sí, però no soc de la Junta d'Accionistes. Per tant, és evident perquè s'ha parlat molt del sou mínim, i ja fa temps que es digui en tot arreu del món que s'hauria de parlar del sou màxim. No pot ser que hi hagi sous mínims i que no hi hagi límits en els sous màxims. Aquesta és una qüestió. Quants diners s'han donat als bancs? Doncs, a nivell mundial, si jo no m'equivoco, doncs 2.700.000 milions de dòlars. Però ara fa un moment veia aquí la pantalla que tenim al davant que la banca europea pot estar pendent de 300.000 milions de dòlars. Però és que hi ha un senyor que ja porta molts anys mort, que em penso que va ser l'any 1971, que va parlar d'una taxa que s'ha acabat batejant amb el seu propi nom, el senyor que es deia James Tobin. I està calculat que l'aplicació d'aquesta taxa a hores d'ara, que només seria aplicar un 1 per 1.000 davant dels fluxos financers especulatius, la meitat dels quals desapareixerien perquè no serien interessants, ja suposaria una injecció de 200.000 milions de dòlars. Aquí estem parlant del risc de 300.000 milions de dòlars, però ningú té voluntat. Quan es va començar a parlar d'això fa 2 o 3 anys, tothom va dir que ho posaria a la pràctica. Ningú ho ha posat a la pràctica. Ara ho van discutir, no? Sí. A veure, la taxa Tobin, d'entrada voldria fer un comentari, perquè és que sembla ser que el senyor Tobin sigui Sant Tobin. I, a veure, el senyor Tobin no volia cap... És a dir, no era un membre de la justícia social i coses d'aquestes. El senyor Tobin el que volia era acabar amb l'especulació financera, perquè això anava malament per l'economia. A veure, és que jo aniria al revés. És a dir, si posem una tassa Tobin sobre, tal com jo ho veig, si posem una tassa sobre l'especulació, és a dir, la idea és que l'especulació continuï i que pagui. No, és que jo vaig per l'altra banda. Per què ha d'haver una transacció de capital que sigui purament especulativa? Una dada molt concreta. Per cada dòlar que es mou a l'economia real, és a dir, fabricant coses, per cada dòlar que es mou a l'economia real es mouen pràcticament 300 dòlars a l'economia financera. Aquí a l'economia financera, a veure, això sembla que sigui tot dolent. Tot no és dolent, evidentment. Hi ha una part que no és dolenta. Però, clar, això què genera? Negoci, beneficis, que ara podem criticar, però han estat molt bé, han sigut molt bons. A molta gent hi ha anat molt bé. Perquè, per exemple, aquest senyor que té aquests sous de 100 milions de dòlars a l'any, aquest senyor té una casa que li mantenen, té jardiner, té cotxe, consumeix, va de vacances, té avió privat, aquest senyor també genera PIB. Un dels titulars que va sortir fa poc és aquest que veuen vostès a la pantalla. Els beneficis de les empreses de l'IBEX 35 cauen un 6,1% fins al juny. Els sous dels directius pugen un 16%. A veure, la lectura que jo faig això, lo que els sous dels directius pugin al 16%, a mi això no em diu res, torno a dir, perquè les empreses de l'IBEX són societats anònimes. És a dir, si la junta directiva o la junta d'accionistes han decidit pagar això als directius, les seves raons tindran. Jo em quedo amb l'altre, amb la caiguda de beneficis del 6,1%. Ara la borsa espanyola està passant un fenomen que és molt curiós, que jo crec que, bueno, de curiós no té res, és a dir, és un fenomen molt lògic i que ja es veu per on atina la cosa. És a dir, aquesta caiguda de beneficis del 6,1%, jo afegiria una altra xifra. Amb un interval de 4 anys,
la cotització de les empreses de l'IBEX ha caigut un 25%. És a dir, avui dia les empreses estan molt barates. Això què significa? Que poden ser upades, poden ser comprades. Jo penso que passarà. Jo penso que ara entrem en una dinàmica d'absorcions en cascada d'empreses, espanyoles i no espanyoles, evidentment. Els beneficis tornaran a pujar i els sous dels exactament, sí, clar, exactament, clar que sí. Clar, perquè els paradisos fiscals, però per què existeixen els paradisos fiscals? Perquè han interessat. És a dir, en el moment ens volem carregar... Ho veu, això, el 80%... Sí, clar que sí. Aquestes empreses que van amb la bandera espanyola, clar que sí. Allò de dir Espanya, no, el 80%... El 80%, Sí, però a veure, si la desaparició dels paradisos fiscals, si ja se sap com han desaparèixer els paradisos fiscals, han de baixar els tipus impositius. Si els tipus impositius baixen, els paradisos fiscals desapareixeran. Clar, què és el que passa? Si baixen els tipus impositius, baixen per tots. Amb la qual cosa, clar, la PIME aquesta que parlàvem abans, aquesta PIME també pagarà menys. No, la PIME aquesta ha de pagar. Ara, la macroempresa que està facturant 10.000 milions, no, aquesta ha de pagar menys. És a dir, el poder està totalment sesgat cap a uns quants, només. Deixeu-me dir dues coses. Una, sobre el principi anterior, que si els beneficis pugen o baixen i els sous pugen. Jo penso que ara estem parlant d'una crisi, però que un dia convindria parlar en profunditat de la crisi que hi ha al darrere d'això, que es diu crisi de valors. Mentre hi ha acceptin tota normalitat que els directius cobrin d'aquesta manera i no surtin a la porta i els cridin i els escridassin, no farem res de res. Els valors aquest del guany del benefici s'han de canviar i si no fem això no canviarem. En quant a la qüestió dels paradisos fiscals, un petit càlcul que vaig fer no fa gaire. Em penso que és la Universitat Pompeu Fabra, que fa uns mesos va parlar, i altres diaris ho han repetit, de 80.000 milions d'euros de frau fiscal a Espanya, comptant el de les grans fortunes, el de les grans empreses, el de l'economia submergida. Però, si fem referència al que es deixa de portar l'estat espanyol per part d'aquest 80% de les empreses que tenen domiciliats els seus comptes en paradisos fiscals, el frau resulta de 200.000 milions d'euros a l'any. 200.000 milions d'euros amagats en paradisos fiscals, 80.000 amagats a dins, vol dir 280.000 milions. I què és l'import que pugen les pensions a Espanya? Si sumem les pensions de tota mena, les pensions de jubilació, les de viduïtat, les de llarga malaltia, les d'orfandat, pugen 110.000 milions d'euros a l'any. I en els paradisos fiscals i en el frau fiscal d'aquí s'hi amaguen 280.000 milions d'euros. Que no ens diguin que no hi ha diners pels públics. El que hi ha diners és pels que tenen els valors més arran de terra. Sí, a veure, el tema dels paradisos fiscals i aquest frau fiscal, a veure, jo distingiria el que és el frau clarament. El frau clar és con IVA o sin IVA, això és frau. Que con IVA o sin IVA ho pot dir un notari, és a dir, gent molt important. És a dir, això és el frau pròpiament dit. Això està calculat més o menys en el 6,5% del PIB. Després hi ha un altre tipus de frau, entre cometes, que són les SICAV, que això és frau totalment legal. Això és frau totalment legal. No, i més, però això és totalment legal. Els paradisos fiscals existeixen perquè interessa al sistema que existeixin. Interessa als rics del sistema. No, interessa al sistema que existeixi. És a dir, a veure, recordem que en paradisos fiscals, precisament, en els voltants d'Espanya, només hi ha un, que és Gibraltar, i un altre molt petit, que és Andorra, que li queden 4 dies. És a dir, la resta de paradisos fiscals no estan al voltant d'Espanya. El més proper que tenim després és Mònaco i les Isles del Canal. Els altres estan per tot el món. Als Estats Units, per exemple, el sistema fiscal estadounidenc recull perfectament el tractament fiscal de les empreses que estan fora dels Estats Units. És a dir, és una cosa que està absolutament reconeguda. Per què és bo per al sistema? Per què? Perquè l'empresa diria, miri, escolti'm una cosa, perquè les empreses no oblidem que tenen la paella pel mànec. És a dir, a veure, què m'està dient vostè? Que no puc anar a aquest paradís fiscal? Què m'està dient vostè? Que he de pagar més impostos? Miri, però sap què? Miri, fem una cosa. Aquesta fàbrica, aquella, les tanco, total, per pagar més. Tanco la fàbrica, al carrer 100.000 persones, i aquí pau i després glòria. Aquest és el tema, És a dir, Ara, últimament es va ser un país, si ho fan tots alhora ja no. No, però és que a tots els interessa. Què ha fet la Fiat? La Fiat va anar, i això és la monda, la Fiat va anar a la fàbrica de Mirafiori, que va ser la primera fàbrica que va tenir la Fiat allà a Milà, i li va dir als obrers, a veure, oblideu totalment el conveni col·lectiu que teniu signat. Vull que treballeu més hores, que cobreu menys, que tal, que qual, que tal. I si no, me vaig a Polònia. Ho discutiu. I ho han acceptat.
O sigui, la gran capital, les grans empreses, i més ara, tenen la palla pel mànec, fan el que volen, a nivell fiscal, a nivell de tot, a nivell de tot. Em sembla que va ser, fa 3 mesos, va estar aquí el president del Barclays Bank parlant mitja hora amb el senyor Zapatero. Què li va dir? Què li va dir el president del Barclays Bank? No ho sé, però evidentment li va dir alguna cosa. Mitja hora, Clar, és a dir, estem davant d'una situació que sempre ha sigut així. El que passa és que ara és més palpable perquè hi ha molta més concentració de capital. I aquest poder, amb la qual cosa, clar, el poder de la resta, que és el poder del poble, dels municipis, etc., està molt més atomitzat. És a dir, davant d'aquesta situació, i màxim ara que tendim cap a una més productivitat, a una productivitat més gran, optimització, eficiència, etc., això anirà absolutament a més. I això ja fa temps que ha començat, que no és d'ara. Quan es va inaugurar el Museu Guggenheim de Bilbao, quan va ser? Fa 10 anys, més o menys? Més o menys. Més o menys. Per cobrir 67 places es van presentar 65.000 sol·licituds. O sigui, ara hi ha l'oferta de treball és molt més gran que la demanda. Amb la qual cosa, clar, evidentment, les grans empreses, sobretot les grans empreses, tenen la palla pel mànec, perquè les pimes, en el fons, que defraudaran moltíssim, etc., però el poder que tenen és mínim. Però aquí hi ha 2 coses que no s'han volgut tirar endavant i que en part respondrien a aquests problemes que estàs assenyalant. Primer, si l'atur és un problema, que ho és, i sens dubte és el més important problema que hi ha, el que s'ha de fer, com ens va ensenyar molt bé a França el senyor Jospin ja fa bastants anys, és repartir la jornada laboral. Però la productivitat baixa, llavors. Doncs que m'és igual, que baixi. No. La sortida està la productivitat. A més, no està clar que baixi la productivitat, però que reparteixi la jornada laboral. Escolta, en 2 mesos, en Jospin i la seva ministra de Treball, que era la senyora Aubry, que ara es presenta com a candidata socialista a la presidència francesa, van reduir més d'1,5 milió d'aturats a França. I això s'ha de fer. I per què no s'ha de fer? Esclar que s'ha de fer. I després què s'ha de fer? Pensar en la història. Perquè si aquest senyor va passar de 8 a 7 hores diàries la jornada laboral, el temps d'en Carles Dickens, la Revolució Industrial, era de 16 hores. I després va passar a ser de 14. I perquè la productivitat va augmentar. I després de 10, i ara de 8. I qui som nosaltres per no passar cap a 7? També hem de passar a 7. Sí, no, és que aquí està. I una altra cosa. No, és que passarem a 7. I a 5 i a 4. Però cada vegada amb menys gent. Cada vegada amb menys gent. Per exemple, al port de Londres, aquesta dada és brutal. En el port de Londres, la productivitat de descàrrega dels vaixells ha pujat en 30 anys al 3.000%. La productivitat de descàrrega. Brutal. És a dir que sí que passarem a menys hores, sí, però a menys gent. Bueno, però és que hem de ser conscients de que si hi ha més mà d'obra necessària que la que el mercat de treball ofereix, hem de disminuir, escolta, i més temps per anar al teatre, i més temps per escoltar música, i més temps per fer filosofia. Per això falta renta. I més temps per... Sí, no hi ha. No. Ja t'ho he dit, només cal mirar de la Seguretat Social, totes aquestes empreses que estafen els impostos, aquests els hi podem parlar, i aquests senyors, com he dit abans, el senyor Alfred Saiz i companyia, que tenen els sous més alts, aquests han de decidir. I encara podem fer una cosa, que ho hem fet, per exemple, els companys de Mondragón d'una manera exemplar, generar cooperatives en què les rendes estiguin ben repartides, que hi hagi un sou mínim, que hi hagi un sou màxim, que es paguin degudament els seus impostos. Sí, però a veure, Mondragón també té fàbriques a Xina, també és deslocalitzat, Bé, ningú és perfecte a la terra. Ningú és perfecte a la terra. Perquè... A veure, com vostès parlen de reduir la jornada, jo no sé si els dos parlen de la mateixa cosa o les mateixes conseqüències, d'acord? Per vostè, treballar 4 hores implica cobrar molt menys. No, a veure, jo el que estic... Depèn. Jo el que estic dient és que és absolutament cert que al 1850 una jornada típica era de 14 hores. I avui dia el que diem la jornada típica, que cada vegada és menys típica, és de 8 hores. Sí, això s'ha aconseguit a base de que la productivitat s'ha incrementat. El que passa és que ara la productivitat continuarà augmentant i a la vegada continuarà augmentant perquè no hi ha recursos. És a dir, que tal com jo ho veig, l'escenari del futur és un escenari en el que pot ser que es treballin 6 hores diàries, o 5, alguns, altres treballaran 50 hores diàries, però si ara treballen 1.000 persones, treballaran només 200, perquè només 200 seran necessàries. I les altres 800? Les altres 800 seran subsidiades, perquè no seran necessàries. És a dir, això en un país desenvolupat es veu molt. En un exemple d'un país desenvolupat es veu molt. Per exemple, a Etiòpia avui dia la gent es mor de gana. S'està morint de gana la gent a Etiòpia. A l'any 1930 ningú es moria de gana a Etiòpia. Per què?
Avui dia a Etiòpia hi ha 65 milions de persones. Al 1930 hi havia 6 milions de persones. A Etiòpia, el 1930, produïa el suficients per viure 6 milions de persones, no per tenir un Ferrari, evidentment, però per poder viure. Avui dia, amb 65 milions de persones no poden produir per alimentar-se i moren, i es moren. És a dir, estem anant cap a una situació, cap a una dinàmica que cada vegada menys gent és necessària. Bé, dues coses. Primer, ja que has esmentat Etiòpia i la zona aquesta de la Banya d'Àfrica, la gent que ja coneix les meves neures sabrà que el tema de la fam és una obsessió i el tema de la guerra és una altra obsessió. Resulta que ara el govern espanyol aquest estiu, és una nota al marge, però és que no puc deixar de dir-la, ara el govern espanyol aquest estiu es va preocupar de la fam a Somàlia i va dir que hi entregaria per fer-hi front 25 milions d'euros. Exactament el mateix que el govern espanyol dona a l'exèrcit espanyol durant 10 hores. Tot el que Espanya ajudarà a Somàlia aquests propers mesos és l'equivalent del que disposa l'exèrcit espanyol per 10 hores. Només una mica al marge. Ara, jo no conec el tema de la fam a Etiòpia i tampoc el tema gaire de la fam a Somàlia. Però, per exemple, si resulta que a Mèxic sí que hi ha fam i ha augmentat considerablement, i com sabem s'ha convertit en un dels estats més perillosos del món físicament per anar-hi, entre altres raons és perquè la gent es mor de fam. I per què la gent es mor de fam? Doncs perquè abans s'alimentaven amb una cosa que es deia la tortillita de maïz, i ara se segueixen alimentant amb tortillita de maïz, que val 4 vegades més. I per què val 4 vegades més? Acabo. Val 4 vegades més perquè la major part del blat de moro el fan servir per biocombustible. Preferim alimentar el cotxe que no preferim alimentar les persones. Sí, però si a Mèxic la població es reduís en un 30%, no es moria ningú de gana. És que ara, segons l'ONU, fins a 9.000 milions d'habitants en el planeta no s'hauria de morir ningú de gana. No, a veure, precisament, ara anem cap a un país ric. Alemanya, per exemple, que tothom ho posa com a paradigma de país ric. A Alemanya hi ha zones que la taxa d'atur és el 26%, Poques bromes, I als Estats Units, que és un país tan ric, el 10% de les famílies passen fam física, Cuidado, És a dir, què és el que passa? Això és la vergonya del capitalisme. I aquí a Catalunya, vostè diria que avui hi ha gana? Aquí a Catalunya el 3% de la població, està en una situació de pobresa absoluta. Que pobresa absoluta, això està perfectament mesurat, és una renta per sota del 30% de la mitjana, de la renta mitjana. El 3% de la rica Catalunya, que això és molta gent. I Espanya? A Espanya la tassa de pobresa absoluta no sé quina és la tassa de pobresa normal, que és el 50%, que és el 20%, 20,8%. I el 15% d'aquests estan exclosos. I el 15% d'aquests estan exclosos, exactament, sí. I a Catalunya, ja que parlem de Catalunya, a Espanya és el 20%, 20,8%, però és que a Catalunya és el 17%, la tassa de pobresa, Pobresa absoluta és una altra cosa, el 17%. Per què? És a dir, perquè ara entrem en una dinàmica que no sé si es vol parlar ara, que és el tema dels dèficits fiscals internacionals, vull dir, etcètera. És a dir, a veure, reagafant una altra vegada el tema, el sistema econòmic està anant cap a una situació, està anant cap a un escenari en el qual la gent cada vegada és menys necessària per produir. És a dir, hi ha un estudi molt famós de l'OCDE a mitjans dels anys 80 que posa de manifest que la generació de PIB i l'ocupació del factor treball cada vegada estan menys juntes. És a dir, cada vegada es necessiten menys hores de feina per produir el que sigui, una unitat de PIB. Clar, i això és una cosa que va més, perquè es busca ser cada vegada més eficient. I aquí tenim un problema. Aquí tenim un problema de renta, de població, de producció i, evidentment, de governabilitat. Però jo penso que el que ha passat a la llarga, i estarà passant encara més, és que s'ha pervertit la idea bàsica d'economia. Perquè ara ho mirem en termes si fa falta la gent, ho mirem en termes de les empreses funcionen, però quan jo vaig posar temps immemorial als peus de la Facultat d'Econòmiques, em van dir que l'economia era aquella ciència que intentava aprofitar els recursos escassos que ens dona la naturalesa per transformar l'esdeudament i obtenir béns i serveis que fossin capaços de satisfer necessitats humanes. Per mi, això és la base de l'economia, satisfer necessitats humanes. I molt em temo que en aquesta economia desenvolupada de principis del segle XXI, moltes d'aquestes necessitats no es poden satisfer, no es satisfan quan es podrien satisfer. Perdona. Tenir un Audi A6 és una necessitat bàsica de la humanitat? No. Avui sí, avui ho és. Avui és. Avui el missatge ha sigut... Si tots els xinesos volguessin tenir un Audi A6 no podrien fer res. No, però aquí està, és a dir, el missatge que se li ha donat a la gent és si no tens un Audi A6 ets un desgraciat. Aquest és el missatge que se li ha donat a la gent. Si no et vas de vacances a les Seychelles, ets un desgraciat. Si no tens 30 bruses de temporada a l'armari, és un desgraciat. És el que et deia, crisi de valors, perquè això no fa cap falta. Bueno, a veure, sí que fa falta per créixer. I per què hem de créixer? Perquè això és humà.
No, és que mai trobo una resposta a per què hem de créixer. No hem de créixer, no hem de créixer. No hem de créixer, fins ara sí, perquè fins ara potser en creixeria. L'humà vol viure millor. I què és viure millor? No és tenir més coses. Sí. Ha sigut això. Precisament la crisi sistèmica que estem passant ara ens portarà a una dinàmica que això sí que serà terrible, que a la gent li diran, escolta, aquestes 30 camises que tenies a l'armari, tindràs 2, i amb gràcies. Però 2 i amb gràcies. I gràcies a que tenim 30 camises, els nostres nets no tindran aigua per beure, no tindran aire per respirar, no tindran petroli amb el que circular, ni poder fer calefacció. Som la pitjor generació de la humanitat. La pitjor generació. Ho hem destruït tot, gràcies a aquest capitalisme, amb aquesta voràgine de consum que té el d'avui, t'asseguro. Som responsables de moltes generacions i el sistema ha de canviar radicalment. Sí, clar, és que aquesta crisi sistèmica ens portarà a un altre model, això està claríssim, ens portarà a un altre model, però el que passa és que això tindrà conseqüències. Esclar, és a dir, un empobriment brutal de la població. Brutal. I si és el nostre món ric, tant de bo ens empobrim. Tant de bo ens empobrim perquè estem en aquest moment amb uns nivells de renda 80 vegades més gran que un senyor Haití o que un senyor de Bolívia. Sí, no, però perdona, un empobriment no és només tenir, en lloc de 30 camises, tenir 2. Un empobriment també és que l'esperança de vida baixarà en vertical, perquè la gent... Quimioteràpia per al càncer. No hi ha diners per quimioteràpia, vostè es mor i carretera. I un genoll tal. No, tampoc. Les companyies farmacèutiques només dediquen a necessitats bàsiques de la gent el 10% de la seva investigació científica. L'altre 90% el dediquen a aparells per aprimar-se o... Sí, però perdona, però una pròtesi de genoll costa 4.000 euros. Molt bé, doncs tinguem-la. No, és que no la tindrem, aquí està. És a dir, si ara una llista d'espera d'una pròtesi de genoll, m'ho estic inventant, són 3 mesos, passarà a ser un any. Al Regne Unit ja està passant, des de fa temps. Una persona va al metge i li diu, em fa mal el genoll, perfecte, vostè necessita una pròtesi de genoll. Molt bé, molt bé no, esperi un moment. Vostè s'ha de primar, perquè té el colesterol molt elevat i s'ha de primar. I per aprimar-se ha de prendre aquestes pastilles i ha de fer aquest règim. Verdura, fruita, no sé què, greix fora, etc. Perdoni, no tinc renta per fer aquest règim. Aquest és el seu problema. Mentre vostè no baixi el colesterol i no s'aprimi, no se li operarà. Això ja està passant al Regne Unit. Al Regne Unit s'ha mort gent perquè no se li ha fet operacions de cor per aquest problema. Això s'estendrà. Ens queden 3 minuts per posar el punt final al programa i jo els demanaré la seva recepta per sortir d'aquí abans d'acabar el programa. Però si em permeten, sentint com el senyor Niño Becerra defineix la societat del futur, a mi em passa una pregunta pel cap. En aquests moments la caixa, la CAM, de Ahorros del Mediterrani es diu, no? Té unes obligacions que es calcula que poden arribar a 20.000 milions d'euros. I entra al Banc d'Espanya, és a dir, entrem tots, oi? En diner públic. Els seus executius van ser acomiadats o van plegar en indemnitzacions estratosfèriques. Això va el seu contracte, Pregunto, hi ha alguna responsabilitat? Caixa Catalunya també entra al capital públic, oi que sí, senyor Arcadi Oliveres? Hi ha alguna responsabilitat dels gestors que han portat aquestes caixes a ser intervingudes? Aquests 20.000 milions d'euros que el Banc d'Espanya haurà de cobrir... No els cobrirà. La pregunta és una altra. La pregunta és, pagarà aquestes obligacions? Perquè una altra crisi que ja està començant a aparèixer per l'horitzó és la crisi de la deuta corporativa. És a dir, les emissions d'obligacions que ha fet empreses... Sí, però senyor Becerra, aquests que han ultrapassat tots els nivells de risc, vostè quan va per la carretera i sobrepassa els 80 km per hora, els catalans som molt hàbils amb això i cada dia fem artilugis magnífics per controlar la velocitat, per multar-lo. Jo em pregunto, la gent que porta a la ruïna a un país sencer han de pagar alguna cosa pel que han fet? Però, a veure, a veure si això queda clar. Banc X Societat Anònima. Durant l'any 2005, beneficis extraordinaris. I porqueria. 2006, beneficis extraordinaris. I porqueria. 2007, 2008, 2009... Ara també diuen que en tenen. Sí, i porqueria. Qui va criticar aquells directius? Ho feien de fàbula, o no? Aplicaven la llei. Ningú els va denunciar per vulnerar la llei. Les seves empreses, societats anònimes, anaven cada vegada millor. És a dir, ara se'ls està demanant
comptes per una cosa que quan va passar tothom deia que ho feien molt bé. Llavors, quin és el problema? Per què en l'any 2005, 2006, 2007, 2008 no se'ls va dir ho esteu fent malament? No? Ningú deia, tothom callava, perquè els accionistes deien no, que bé, més beneficis. Això és molt fàcil. Ara ha sortit aquí la CAM, és un cas que encara està sota estudi, podríem parlar d'altres, però segurament el que tenim més estudiat és el de la Caja de Ahorros de Castilla-La Manxa, que se li va haver de cobrir 3.400 milions d'euros, que significa l'equivalent de 3 pujades de pensions cada any. Molt bé. Responsabilitats. Què ha fet? Abans de sortir el reportatge inicial, un aeroport de Ciutat Real en el que potser a terra un avió al dia. Hem castigat aquests senyors. Potser encara el veuran al Senat, alguns el diuen. És que no és això. El vicepresident de la Caja de Ahorros de Castilla-La Manxa, esclar que diran que la senyora no té cap culpa, té una senyora. I la senyora es diu Dolores de Cospedal. De manera que penso... Un minut. 30 i 30. Receptes immediates per sortir d'aquí. Receptes immediates per sortir d'aquí. A veure, sortir d'aquí no és immediat. Això portarà 10 anys. Punt número 1. Punt número 2. Els tècnics, no polítics, tècnics dels diferents països més importants al món, seure al voltant d'una taula i posar d'acord polítiques, posar en comú polítiques científiques. Tercer, tota la porqueria que tenen les entitats financeres sobre la taula. Això s'ha de matar. Tota la porqueria. En quart lloc, la deuta que no es pugui pagar s'ha de posar sobre la taula, és a dir, s'ha de fer un anàlisi de quina deuta hi ha sobre la taula, i la deuta que no es pugui pagar, liquidar-la. I en cinquè lloc, fer un anàlisi de la despesa. En què s'està gastant el que s'està gastant? Bé, estic molt d'acord amb els punts que acaba de dir en Santiago Niña. Primer, jo diria deixar caure la banca i nacionalitzar. A hores d'ara, aquestes caixes d'estalvi de les que hem parlat haurien d'estar totes nacionalitzades al servei dels ciutadans. Tot el sistema de caixes d'estalvis català, per exemple, i espanyol, no s'hauria de venut a la banca. S'hauria de constituir amb un sistema públic de caixes d'estalvis. Segons, impedir l'especulació amb taxa Tobin o com sigui, però s'ha de fer. Tercer, doncs, evidentment, impedir que els paradisos fiscals segueixin acumulant aquests diners que tenen. I quarta i última cosa, dues relacions que dirien més aviat del que estava dient de la crisi de valors. Primer, austeritat i segon, coherència. Si tenim aquestes dues coses, doncs ho resoldrem. Doncs hem de posar el punt final. No ho vull fer sense abans, ja sap que els periodistes som així, a vegades sabem coses que no les hauríem de saber. Santiago Niño Becerra, vostè està a punt de treure un altre llibre, no? Sí, a finals d'octubre. A finals d'octubre? Sí. Com es dirà? Esperança? Más allá del crash. Más allá del crash. Molt bé, doncs que tingui molta sort, perquè l'actual, el crash del 2010, a quina edició? 17 edicions. Doncs sort. Gràcies. I gràcies per haver vingut al programa Singular. Nosaltres hem de posar el punt final. Aigües turbulentes, ja ho han sentit, i voldríem que no ho fossin tant, ja veurem si ho seran més o menys, i d'entrada el que hem pensat és que per posar la sintonia final al programa d'avui, ja saben que el programa Singulars sempre té músiques diferents d'entrada i de sortida, també saben que hi poden dir la seva en el nostre blog, tv3.cat/singulars. Hem pensat que per posar el punt final al programa d'avui la música que millor hi anava era Pont sobre aigües turbulentes, una versió de Paul Simon. Gràcies, bona nit.